Hola, em dic Gerard, tinc 11 anys. Ara us explicaré de què va aquest llibre d'en Van Pat, el robot de l'abocador. El Leo, l'amic del Van Pat, li va dir que l'acompanyés a l'abocador de Hawkville. Quan van estar allà, de sobte, un bes enorme de batall es va començar a moure. Recomano aquest llibre perquè és de moltes aventures, intrigant i fa posar la pell de gallina.